Tots i totes, i moltes gràcies per haver acudit en aquesta convocatòria. Crec que aquesta convocatòria era important i el tema és de gran rellevància, no és perquè estigui sort dels dies, sinó per la incidència que té en la societat menorquina i en la nostra economia. Com bé sabeu, arreu de la fallida de Thomas Cook aquest de setmana, en la matinada de diumenge cap a dilluns, han estat múltiples les actuacions que s'han fet per part del Consell Insular i de la Fundació Foment de Turisme, que tinc l'orgull de presidir, per tal de coordinar-nos amb les diferents administracions i amb el sector i donar una resposta amb caràcter immediat a l'urgència que requereix d'actuació conjunta i unitària davant d'aquesta fallida. A partir d'aquí, com bé sabeu, ens hem posat en contacte amb el govern balear per tal de demanar una sèrie de mesures en relació a el que és aquesta incidència viscuda per la fallida de Thomas Cook, de la mateixa manera que hem emplaçat el govern balear que segueixi mantinguent la coordinació amb els ministeris competents perquè el govern central doni resposta, la resposta que necessiten els sectors per tal de pal·liar aquesta incidència. Dit això, a la reunió que hem convocat avui, que era imprescindible perquè, com ben diguem, les relacions que s'han donat durant aquests dies han estat telefòniques, via e-mail, per tal que l'urgència pogués tenir resposta amb caràcter immediat, necessitaven seure per tal de calibrar la situació que tenim davant i donar resposta a la mateixa, ja no des de l'urgència, sinó des de la necessitat de marcar un full de ruta a curt, mig i llarg termini. A partir d'aquí, què hem acordat? En primer terme, el més important en aquests moments és mostrar solidesa de destí. Menorca s'ha de mostrar a l'exterior com un destí sòlid i segur, perquè ho som i ho estem demostrant. Com ho estem demostrant? En la primera mesura que és necessària abordar donada la fallida de Thomas Cook. Quina és? La que ja coneixeu, la repatriació dels turistes que estan en els diferents destins i en aquest cas a Menorca. Dilluns hi va haver un gran moviment de retorn de turistes perquè tenien 14 vols i més de 1.000 turistes que desplaçar i es va donar en termes d'èxit aquesta repatriació, però hem de tenir present que aquesta, diguéssim, operació de tornada s'allargarà en previsió fins almenys dia 8 d'octubre. Per tant, hem d'estar coordinats perquè en cap moment es doni un problema dins la mateixa perquè podria donar una imatge de falta de solidesa, que és el que en tot cas hem d'evitar i estem d'acord amb el sector d'abordar. Per tant, imatge sòlida i segura des d'estí de Menorca ho hem demostrat i ho seguirem demostrant. En segon terme, importantíssim abordar el factor dels treballadors i treballadores que tindran incidència directa donada la fallida de Thomas Cook. No només els treballadors i treballadores directes de l'aquesta turoperadora, sinó també d'hotels i diferents establiments que lògicament veuran repercutida la fallida d'aquesta turoperadora damunt de la seva compte. A partir d'aquí, demanam al govern balear, que és qui té la competència en treball, que tingui present aquesta situació i també s'adoptin mesures al respecte. En tercer terme, mesures fiscals i econòmiques, ho abordava al principi de la meva intervenció. És importantíssim que qui té la competència, torna a dir, govern balear i en aquest cas també govern central, prengui les mesures necessàries per pal·liar els efectes econòmics d'aquesta fallida a curt i mig termini. Estem xerrant d'aquesta temporada i també de la que ve. Tot això, no obstant, són mesures que, com podeu imaginar, impliquen un acompanyament del Consell Insular i de la Fundació de Foment de Turisme en el sector i un empoderament de Menorca davant de les administracions competents. Hem de fer valer la força de la nostra illa, la força del nostre sector, davant de les administracions que han de donar resposta a aquesta necessitat. Llavors, així ho farem, ho hem estat fent fins ara, com dic, a través d'aquestes converses telefòniques i d'e-mail, però demà mateix tenc una reunió en persona amb el propi conseller Iago Negreuela, que es desplaça a Menorca, per abordar tot aquest full de ruta que hem de dur a terme de manera conjunta. Però a la fi, aquestes són actuacions, com deia, d'empoderament i d'acompanyament. Què ha de fer Menorca des de la seva competència? Hem de reformar la promoció. Menorca té la competència, el Consell Insular de Menorca i per extensió la Fundació de Foment de Turisme de Menorca té la competència en promoció turística. I és aquí on hem de fer feina de manera coordinada per tal de que aquestes 90.000 places que perdem de cara a la temporada que ve, quedin cobertes per al mercat. Nosaltres ja hem començat a fer feina des de la pròpia fundació, tenim segudes prèvies a la World Travel Market, allà on estaven previstes, amb els principals operadors britànics, Jet2, EasyJet i British Airways, per tal d'estudiar mesures d'urgència que puguin abordar dins del que era el full de ruta
ja previst i, per tant, que no podem oblidar. És a dir, l'urgència no ens ha de fer perdre l'objectiu i el full de ruta de promocionar Menorca a llarg termini, però sí que necessitem de mesures extraordinàries que adoptar. I en aquest sentit estem fent feina. A partir d'aquí hem acordat seguir fent feina de manera intensa amb el sector, tant per marcar un full de ruta a llarg termini per la promoció de Menorca, com per abordar aquesta urgència que en aquests moments tenim damunt la taula. Una situació que només podrà ser afrontada si ho fem com sempre fem des d'aquesta illa. Des de les sinergies, la feina comú i demostrar la fortalesa d'un destí que radica al final en la fortalesa de la seva societat i la capacitat de fer feina de manera conjunta.